La supressió del CIEI de l'Escola Federico García Lorca ha arribat avui al carrer amb una concentració de la comunitat educativa del centre escolar del barri de Lourdes. Bona nit, Pau Sepúlveda. Com ha estat aquesta concentració? Bona nit, Alba. Doncs famílies, professors i també polítics s'han concentrat al voltant de les 6 de la tarda aquí davant de l'Ajuntament de Mollet per mostrar el seu rebuig a l'eliminació del suport intensiu d'escolarització inclusiva, també conegut com a CIEI, de l'escola Federico García Lorca. Pares i mares han protagonitzat alguns dels parlaments on han posat l'accent en la necessitat de la continuïtat d'aquest servei dins el centre educatiu i també han explicat el seu cas personal. Recordem que l'escola Federico García Lorca, un gran percentatge dels alumnes estan matriculats precisament perquè el centre ofereix aquest servei i, per tant, en el cas que s'acabés eliminant, això posaria en perill, per una banda, la continuïtat del centre educatiu i, per una altra, el desenvolupament dels infants que ja s'han adaptat a la manera de fer d'aquesta escola del barri de Lourdes. El problema es que si tú ya se has metido a tu niño y se ha adaptado, tú no puedes darle una adaptación, pa, ahora cojo y lo llevo a otro lado. Es imposible. Y aparte, si este niño está avanzando en este colegio, por algo es. Los padres lo hemos elegido este colegio, por algo. Recordar que durant la darrera sessió plenària es va aprovar una moció que mostrava precisament aquest rebuig a l'eliminació del CIEI de l'escola Federico García Lorca de Mollet, una moció a la qual tots els grups municipals hi van donar el seu suport.